Nosaltres, el que és el nostre projecte de biblioteques va començar fa molt de temps, portem molt de camí fet. Va començar fa uns 15 anys. Veiem que havíem de fer alguna cosa amb la lectura al centre i que necessitàvem tenir una dotació de llibres, tenir un espai. Com que en aquell moment no teníem l'espai adequat, perquè aquest edifici és molt antic i ara està reformat, però llavors no hi estava, el que vam fer va ser crear una xarxa de biblioteques d'aula i un projecte de biblioteques. I llavors aquestes biblioteques d'aula encara continuen avui dia. Totes les classes del centre tenen una biblioteca d'aula. I llavors la injecció grossa, que diguem de recursos i d'espai, va arribar amb el Punt Edu. Nosaltres pensem que ser lector, no? Com diuen els autors, doncs és tres coses. No? És com un tamboret que té tres potes. Per una banda és el saber llegir, per altra banda és el saber trobar informació, no? Saber llegir per aprendre, i hi ha una tercera pota que és el gust per llegir, que és el que t'agradin els llibres. Si a algun nen li agraden els llibres, doncs aquest tamboret anirà bé, anirà tot equilibrat, si no ballarà. Llavors el que fem des de la biblioteca, treballem totes tres potes, però per fomentar sobretot el gust per llegir, el que fem és intentar crear situacions agradables al voltant de la lectura. Activitats que fem, doncs, des de la lectura en veu alta, explicar contes als alumnes de totes les edats, perquè als grans també els agrada, parlar a través d'aquests llibres que hem explicat, fer converses literàries, tenim activitats, per exemple, els padrins de lectura, en el que hi ha alumnes grans que fan apadrinen nens més petits. Això es fa des de la biblioteca, però esclar, això és com una taca d'oli. Nosaltres intentem que la biblioteca no sigui un laboratori, sinó que tot el que es fa aquí després es traspassa a les classes, es traspassa a tota l'escola. Nosaltres totes les activitats que treballem, tant de gust per llegir, com de competència lectora, com de competència informacional, totes el que hem fet és anar recollint les propostes que elaborem els mestres i les anem penjant al nostre bloc de la biblioteca. Tenim tres blocs diferents, un és el mini receptes, que és on estan totes aquestes propostes de treball, i després hi ha el racó de la biblioteca, que és el primer bloc que vam tenir, que ara doncs, està actiu igual, però doncs, l'hem substituït per un de més modern, que és el rebost de la lectura, que els engloba una mica tots tres. Lliguem la competència informacional que treballem aquí a la biblioteca amb el treball que es fa a les classes. No? Llavors, per exemple, preparem activitats de fer una cerca a internet d'un tema que estiguin treballant. Llavors, el que ens ensenyem és que abans de posar-se a navegar per la xarxa, han de pensar on volen arribar, no? Pensar què busquen, pensar per què ho necessiten i pensar doncs, quines estratègies faran servir o quin camí seguiran. Després també els ensenyem que han de registrar els llocs per on van passant i que la informació que troben important doncs, l'han de notar, perquè a vegades doncs, van navegant d'un lloc a un altre i arriba un moment que ja no saben on són. Els ensenyem a comparar informació sobre un mateix tema que donen dues webs diferents, no? I llavors perquè aprenguin a triar, perquè no s'empassin tot el que els ve de la xarxa, sinó que ells tinguin un criteri, siguin crítics i sàpiguen triar el que ells volen.